El calendari dels pagesos és una publicació que s'edita des de Sant Cugat amb 159 anys d'història. I per aquest motiu avui a la contraportada ens acompanya el seu editor, Joan Tomàs, benvingut. Hola, bon dia. 159 anys de tradició, l'any que ve 160, número rodó, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, sí, sí. I pensem seguir-ho molts anys més. Què representa per vosaltres seguir aquesta tradició? Home, sentimentalment és una cosa molt bonica, perquè és, no sé, seguir un producte que ja té segle i mig i que encara segueixi tenint la seva validesa, no només perquè és tradicional, sinó perquè té continguts vàlids, té informació útil per la gent que el compra, a mi em satisfà molt, la veritat. L'any que ve 160 anys. L'any que ve 160 anys. Hi haurà una edició especial o no? Home, sí, sí, poc o molt alguna sorpresa hi posarem, no? Ni que sigui explicar una mica la història, que la gent sàpiga una mica tota la trajectòria des dels inicis, no? Sí, sí. Per qui no conegui, jo crec que molta gent ja coneix el calendari dels pagesos, a més em consta que hi ha gent que és molt fan, sí, precisament, sí, d'aquesta publicació. Per qui no ho conegui, com es podria definir? Sí, dius que hi ha gent fan i tant, hi ha gent que és col·leccionista, és a dir, que els té tots, o almenys en té molts i els col·lecciona. En què consisteix? Aviam, això, el seu origen era un calendari dirigit sobretot als pagesos i amb consells agrícoles pel pagès, perquè el pagès tècnicament tenia pocs coneixements. Clar, ha evolucionat molt. Avui dia pensem que el pagès té molts coneixements, està format i no li pots aconsellar, no? Llavors, clar, l'hem hagut d'anar readaptant als temps, no? També per captar una franja de població jove, per captar una franja de població que no és pagesa. Aquest calendari se'n venen el doble que no pas pagesos hi ha a Catalunya. Per tant, això vol dir que l'està comprant gent que no és pagesa, no? Que té un hora a casa, no? Per exemple, un hora urbà. Que té un hora urbà, que està sensibilitzat per el tema del malbaratament alimentari, dels productes de l'alimentació saludable, productes quilòmetre zero, tots aquests temes que ara estan tan en voga, no? Jo crec que a part d'això té molta informació útil, perquè té des de càlculs astronòmics, té versos, poesies, intentem rescatar del refranyer tots els refranys interessants relacionats amb la vida agrícola, temes culturals, curiositats. L'altre dia em deia una persona, per exemple, diu, és que aquest calendari el tinc tot l'any i encara ara, de tant en tant, l'obro i encara descobreixo una coseta que no havia vist, no? És a dir, té tanta varietat d'informació i tanta quantitat de coses que sempre van apareixent cosetes noves, no? Com deies, té santoral, té dates de fires. Totes les fires... De mercats. Sí, sí, sí. Oi que sí? Fires, mercats i festes majors de tota Catalunya. Sí, sí, sí. És a dir, Déu-n'hi-do. A part d'aquests consells d'agricultura, astronomia, cultura, sembres i plantacions, que això va molt bé perquè si tenim un hort, un hort urbà, un hort amb terreny, volem plantar, va molt bé perquè et diu, el mes de gener has de plantar això, sembrar això i collir això. Sí, sí, sí. Pensem que la gent jove no sap normalment el tema de les sembres i plantacions. Per això també vam incloure fa 2 anys un calendari de fruites i verdures de temporada. Uh-huh. Perquè sembla mentida, la gent no sap quines èpoques són de cada tipus d'hortalissa i fruita, no? Llavors, com que ens han acostumat a que tot l'any hi ha de tot, ens pensem que això és normal, i no és normal. Si tenim taronges al mes de juliol és que ens venen d'un altre país, això està clar, no? Em va sorprendre amb la mongeta tendra. La mongeta llegint tendra. El vostre calendari, sí. Quan es plantava i quan... Dic, mira, la mongeta... Sí. Com tenim avui en dia tot l'any mongeta, clar. No és tot l'any. Clar. Llavors, si n'hi ha tot l'any, vol dir que durant una part de l'any no és quilòmetre zero, no ens ve d'aquí. Llavors, si ens ve de fora, això vol dir un transport, això vol dir una contaminació, això vol dir que si compres mongeta de fora, el pagès d'aquí arriba un moment que no s'acaba guanyant la vida, perquè esclar, no li compres els seus productes, no? I això, jo crec que una de les propostes que ens hem fet amb aquest calendari és donar reconeixement a la feina del pagès. Que el pagès dia a dia està treballant molt dur, la gent no ho sap, però avui dia és molt dur seguir mantenint la feina de pagès. De fet, en 2 dècades hem reduït a la meitat els pagesos de Catalunya. Si seguim així, això no, alguna cosa haurem de menjar, no? Exacte.
A més, aquest 2020 és un any especial, perquè hi ha 29 de febrer, i això també ho expliqueu. Sí, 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 l'any de traspàs, que es diu, o bisest. Llavors, va semblar, en aquest cas l'he escrit jo, l'article, un article que expliqués una mica què és això de l'any bisest, d'on ve el nom, unes quantes anècdotes, perquè tampoc tothom ho sap. I com es calculen els anys bisestos? La gent es pensa que són els múltiples de 4 només, i no, hi ha més coses aquí, ja no és tan senzill. Això ja no farem cap spoiler, això, no. El calendari. Aquí està molt ben explicat. Sí, sí. A més, ho dèiem, és un calendari fet des de Sant Cugat. Des de Sant Cugat. Tenim aquest honor. Sí, sí, sí. Els editors, que som jo i un germà meu que m'ajuda en temes de gestió, els dos vivim a Sant Cugat. Déu, és a dir, que s'escriu des de Sant Cugat, podem dir? S'escriu des de Sant Cugat. Hi ha una cosa que sempre m'agrada molt del calendari dels pagesos, és aquesta portada. Sí, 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 sí. Aquesta amb portada... la roda perpètua, eh? Sí. Aquesta portada no és des del primer número, que va ser el 1861, però sí que al cap d'uns 10 o 12 anys es va incorporar i ha acabat sent una icona del calendari. És a dir, aquesta portada, la gent el coneix per aquesta portada, de fet. I què és la roda perpètua? La roda perpètua està extreta d'un llibre molt antic, del 1700 i poc, i d'un manual d'agricultura de l'època, que va tenir molt èxit, que s'escrivia des de Perpinyà, però que se van vendre per tota Europa. I era una roda que pretenia una mica saber si un any seria fèrtil o estèril des del punt de vista del cultiu. Mm-hmm. Clar, això sembla una mica estrany, però sí que és veritat que hi ha uns cicles a la natura que la gent de l'època, d'aquelles èpoques, no, que s'hi fixava molt més, va saber detectar. És molt curiós que aquesta roda, un hi pot creure o pot no creure, però molts pagesos a mi m'han dit que es compleix i que sí? Si saps interpretar-la, realment pots saber si un any serà fèrtil o no serà fèrtil. Haurem de convidar algun pagès. Què t'han dit els pagesos? Aquest any com és? Aquest any és estèril. Mare meva. Aquest any és estèril. De totes maneres, jo sempre explico una anècdota molt curiosa, que un pagès em va dir, diu, quan un any és estèril, si saps interpretar el per què, tu pots dir, bueno, serà estèril perquè hi haurà una sequera molt, molt gran. Bueno, doncs llavors jo sé interpretar-ho, cultivo varietats primerenques, les cullo abans, quan ve la sequera jo ja he collit, el preu del mercat es dispara i encara aquell any faig l'agost. Per tant, si un sap interpretar-ho i donar-li la volta, com tota la vida, doncs pot ser inclús positiu, no? Mira, com afecta també l'escalfament global a la Terra? Perquè, clar, és una de les majors perjudicades, sí, sí, sí. I amb tot aquest calendari de sembra, sí, sí, collita, plantació, s'ha sí, sí, sí. vist modificat? Mira, és que és curiós perquè fa poc em va escriure una persona que volia fer un treball d'universitat sobre això, per demostrar si s'han variat l'època de sembres i plantacions. Jo dic, de moment, evidentment, amb un calendari on es posen unes dates de sembres i plantacions genèrics, pensem que a Catalunya hi ha molts microclimes, es posa d'una forma tan genèrica, evidentment no s'ha arribat a notar. Si ara al mes de gener, per exemple, tenim carxofes, en seguirem tenint. Però sí que és veritat que els pagesos estan notant que les floracions, per exemple, dels presseguers al Pla de Lleida, doncs estan avançant cada any més. S'està veient que el mes de setembre la calor dura fins més tard, o sigui, sí que hi ha unes variacions, i amb el temps realment haurem de fer modificacions. El que passa de moment no són tan substancials com per canviar el calendari de sembres i plantacions, no? Però sí que s'està notant, sí. Joan, quantes hores de feina suposa fer aquest calendari dels pagesos? Si les comptés, no sé si el seguiria. Aviam, d'entrada no és la meva feina principal, jo això és com una dedicació, com un hobby, diguéssim, no? Són moltes hores. El que passa que jo sempre dic, quan una cosa te l'estimes, una cosa veus que ja forma part del patrimoni del país, perquè és que forma part del patrimoni, veus que tanta gent està esperant que surti aquest calendari, que el col·lecciona, que responen als tuits i que et donen idees perquè el milloris. Ostres, això penses, no es pot acabar, després de quasi 160 anys no es pot acabar. I per tant queda compensat, però són moltes, moltes, moltes hores. Quantes hores més o menys el comenceu, vull dir, a quin mes de l'any comenceu vosaltres no, a preparar? No, això no para, això és una roda, com la roda perpètua. Perpètua, no? O sigui, aquest any, en aquest moment s'estava venent el d'aquest any i jo ja estic pensant idees per l'any que ve.
i anant a veure pagesos, pensant en noves idees, nous articles... Què et diuen els pagesos? Què em diuen? Sí, els experts a la temàtica. Bueno, aviam, ells consideren que és una meravella, que és una cosa... A part de tradicional, segueix sent útil. Perquè, esclar, un pagès no et mirarà quan se sembren les patates. Aviam, ho sap quasi més ell que el calendari, no? Però sí que hi ha tota una altra sèrie d'informació. Aquí surten tots els càlculs astronòmics de sortides de lluna i de postes de lluna i de sol. Surt informació útil de molta altra mena. Aquest any, per exemple, expliquem el que és un any bisès, no? Fem difusió de... Hi ha una secció, per exemple, que la dediquem a joves emprenedors agrícoles, agraris, que la seva explotació d'alguna manera hi hagi un valor afegit social o mediambiental. I si ens demostren que és així, els hi deixem una secció per ells perquè expliquin el seu projecte i que el difonguin. Clar, tot això en els pagesos, encantats, no? Vull dir, fer-los difusió de la seva feina. A més, ho diu aquí, eh? Aquest any inclou un calendari de paret i un pòster de plantes aromàtiques i medicinals. Sí, sí. Sí, sí, el calendari de paret, poc ens ho esperàvem, i està tenint molt èxit, perquè bueno, és un calendari general, que te'l penges a la cuina, no? I el pòster de plantes aromàtiques i medicinals són dibuixos originals d'una persona que és la que ha creat la xarxa del Parc de les Olors a Catalunya. Aquí està explicat, si vols saber el que és que ho llegeixi, perquè és molt interessant. I ens ha fet aquests dibuixos expressament per aquest calendari. Quantes persones també col·laboren en el calendari? Bueno, bàsicament som dos els editors. Després, alguns dels articles, doncs busquem col·laboradors que ens ajudin a redactar-los i un company meu de feina, per exemple, ens fa els... perquè no sóc poeta, ens fa els versos que hi ha a les capçaleres de cada mes, que són una verdadera meravella. I a més estan fets amb quarteta catalana, que es diu, amb un tipus de rima específica de Catalunya, no? Gràcies a incorporar coses com aquesta, com aquests versos, hem detectat que hi ha moltes escoles que estan fent servir aquest calendari com a material didàctic, el qual també ens alegra, perquè és la forma de que arribi als més joves, no? Joan, com vau començar vosaltres a fer el calendari dels pagesos? Com és la vostra història? Quina és la vostra història? Bé, aviam, el meu besavi va fundar un calendari, un altre calendari, que és, en aquell moment es deia l'Ermitaño de los Pirineos. Era un calendari més aviat astronòmic i literari, no era tan agrícola, no? Llavors, el meu pare el va seguir i l'any 1975 els editors d'aquest, del calendari dels pagesos, l'editor, era una persona molt gran, veia que s'estava fent vell, que els seus fills no volien seguir i va proposar al meu pare de que també el seguís ell, perquè sabia que feia l'altre, no? I així va ser, va comprar els drets de la patent i els drets d'autor i des de llavors, des de l'any 75, que poca broma, ja fa bastants anys d'això, eh? I tant! El vam incorporar a la família. L'any 2014 va morir el meu pare i ens vam haver de plantejar si això seguia o no, i evidentment, això jo sempre dic que ha de seguir com sigui. I quin és el futur del calendari dels pagesos? Jo li veig futur. Amb petites modificacions, ara tenim Twitter, aquest any un fill meu està intentant crear, bueno, ja ha creat l'Instagram. S'ha de compaginar, crec jo, una mica les noves tecnologies, però també s'ha de vigilar. Jo crec que perquè se segueixi venent, el que ha de fer és tenir informació d'utilitat. La gent ja no compra per caritat o per mantenir-lo. Si l'hem mantenint només perquè és una cosa antiga, arribarà un dia que es morirà. Ha de ser útil, però també ha de conservar aquest caire tradicional i antic que té, que és una meravella, no? I jo li veig molt futur, la veritat. També és una manera de posar en valor la feina del pagès, no? Totalment. O sigui, jo crec que l'objectiu principal d'aquest calendari és posar en valor aquesta feina. Ho dic per jo sóc enginyer agrònom de professió, he parlat amb molts pagesos i realment la pagesia està passant un moment dur, no ens en fem prou al càrrec, eh? Vull dir, tots volem productes de qualitat, tots volem alimentar-nos de forma sana, però després hi ha el que deia, no? Després comprem cireres que ens venen de Colòmbia o de Xile o de l'altre extrem del planeta i dius, no pot ser, i en canvi els productors d'aquí ho tenen molt malament. Aquest any per la premsa segurament ho heu seguit, la fruita dolça està uns preus irrisoris. És a dir, la llet s'està venent gairebé per sota del preu de cost a les cooperatives, és que no... I llavors nosaltres volem aportar aquest granet de sorra de tornar a valoritzar la feina de la pagesia, no?
Doncs Joan, moltíssimes gràcies per venir un any més a presentar-nos aquí a la contraportada d'aquest calendari dels pagesos 2020. Iniciem aquesta nova dècada amb aquesta tradició que més amb orgull podem dir que es fa des de Sant Cugat. Moltes gràcies i t'esperem pel número 160. Val, veiem quines novetats incorporarem. Ja veurem, gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.